Aquest dimarts a 3:45 de la tarda ha sortit el primer vol amb destinació a Eivissa. Fins al setembre, Air Nostrum, a través d'Iberia, n'oferirà dos a la setmana, els dimarts i els dissabtes. A més, aquest cap de setmana s'afegiran les connexions de Volotea amb Menorca i Palma de Mallorca, també amb dues operacions setmanals per cada destinació. Així, la Costa Daurada torna a estar connectada amb les Illes Balears després de 6 anys sense vols directes. El retorn d'aquestes connexions amb les Illes Balears reforcen el paper d'aquest aeroport també com a sortida per als passatgers locals que vulguin buscar destinacions per fer-hi, per exemple, les seves vacances. Jo soc de Tarragona i volo des d'aquí a Eivissa i Formentera de vacances d'una setmaneta perquè a mi és molt més còmode que volar des de Barcelona. Està molt més a prop i també el vol era estava bastant bé de preu. Ens agrada molt volar des d'aquí. Abans del Covid, sempre que hi havia alguna destinació amb els nens i tal, anem des d'aquí perquè ens agrada bastant. És molt còmode, hi ha poca gent i amb els nens ens va molt bé. Sí, vaig mirar des de Barcelona, però no em coincidien els horaris, arribava molt tard per la nit i vam decidir agafar aquest. Des d'aquí millor. Tot i això, de moment, els que vulguin volar a les Illes Balears hauran d'acreditar que estan lliures de Covid. Anem els 4 amb antígens, I el codi QR que tenim que fer d'autoresponsabilitat cada un, i ja està. Haguéssim preferit no haver de fer res, però tant les circumstàncies tal com estan, millor que estigui controlat i així també vas més tranquil. I a partir d'aquest 1 de juliol també entraran en servei els vols a Gran Canària. La diferència en aquest cas és que Vinter té el compromís d'oferir-los de forma regular durant tot l'any. En qualsevol cas, l'estiu seguirà sent l'època de més activitat a l'aeroport. L'actual temporada compta amb 4 destinacions estatals i 7 internacionals.